Aquest dimecres es compleixen 4 mesos de l'inici d'un nou conflicte entre Palestina i Israel. Arreu de la comarca s'han convocat diverses concentracions en suport al poble palestí. Una d'elles s'està duent a terme a Granollers, a la plaça de la Porxada. Oriol Sánchez. Doncs, com deies, Clàudia, una d'aquestes manifestacions s'ha fet aquí a la plaça de la Porxada de Granollers. S'ha convocat a 8:15 del vespre, ara ja queden pocs manifestants, i en total ha plegat prop d'un centenar de persones. Durant la manifestació s'ha fet la lectura d'un manifest i precisament per això ens acompanya un d'aquests dels nois que ha llegit aquest manifest. Bon vespre, Jan. Explica'm-nos una mica per què són importants aquestes manifestacions. Doncs avui hem fet la manifestació per commemorar els 4 mesos de l'inici del genocidi que s'està perpetrant al Palestina, i estem fent aquestes concentracions arreu de Catalunya perquè s'està perpetrant un genocidi, l'estat d'Israel està assassinant a civils arreu d'un país, està fent una neteja ètnica i està colonitzant un territori, i tot això amb la tranquil·litat, perquè sap que compta amb el suport i la complicitat de les potències occidentals com podria ser la Unió Europea. Explica'm perquè què és el que es pot fer des de Granollers o des de Catalunya per ajudar això al poble de Palestina, de Gaza. Doncs és molt fàcil, com a propi individu, el més fàcil que pots fer és informar-te sobre el tema i compartir-ho amb tot el món, assistir a actes com aquests que fem, o simplement fer difusió a xarxes socials per tal de portar la causa. No sé si teniu previst que es faci alguna concentració més o de moment avui es fa això. Fins que el genocidi no acabi, no pararem nosaltres tampoc i sortirem els cops que faci falta per tal que això s'acabi. Doncs ja ho veieu, gent que està en contra del que diuen els manifestants, genocidi a Gaza i en suport al poble de Palestina, i també precisament per això durant aquesta manifestació s'ha fet una encesa d'un centenar d'espelmes, les quals representen una petita part, segons diuen els manifestants, d'aquest genocidi a Gaza. També s'ha desplegat una pancarta on es pot llegir el lema d'aquesta jornada de protestes, on es diu "Estimem Palestina, defensem la vida i aturem el món". I a banda del manifest també s'ha pogut escoltar un petit fragment de la cançó de Lluís Llach, "Campanades d'amor".